després tenim els plats blancs que se veu un poquet ahí, que són situatius. No se veu, pots senyalar a tu. Sí, senyora. Això d'ahí són com 3 plàters blancs. Això. A veure si se veu en la clàssica. Veu? Ahí els veieu millor. I aquests plàters blancs, ahí dins el que n'hi ha és un sensor de temperatura i humitat. I això és el que ens donarà la temperatura i la humitat que n'hi ha. Després, per mesurar el vent n'hi ha dues coses. El penell, la veleta, que indicarà la direcció d'on ve el vent, d'on bufa, i després, per mesurar el que és la velocitat, n'hi ha aquestes 3 cassoletes d'ací dalt, que són el que mesuren la velocitat, que és el que roda. I després, la pressió atmosfèrica, que és la pressió a nivell del mar, quan diuen n'hi ha borrasca a 1.000 hectopascals, anticicló de 1.040 hectopascals, això ho medís la consola que està en l'ordinador. La pròpia consola te dona la pressió atmosfèrica també. Entonces tenim totes aquestes variables. Pluja acumulada i la intensitat en la que està plovent, perquè si està plovent t'està dient a lo millor que està plovent a 3 o 4 litres hora. Suma, però te va dient va més o menys 3 o 4 litres hora. Si cau molt fort, a 60 litres hora, a 70 litres hora. Mesura pluja i intensitat de la pluja. Mesura vent i velocitat i direcció del vent. Mesura temperatura, mesura humitat i mesura pressió atmosfèrica. Tot això està mesurat per l'estació. Totes les dades se repleguen en aquesta consola que està al costat de l'ordinador. La consola està connectada a l'ordinador i l'ordinador connectat a internet. Això el que fa és que n'hi ha un programeta dins de l'ordinador que agafa les dades de la consola i la consola a la seva vegada agafa les dades de l'estació, que va per alimentació solar. Si veieu ahí, aquest panellet i aquesta anteneta és la que fa d'enllaç entre una cosa i l'altra. És autònoma. Té una pila, però el panell solar té prou força per durar molts anys sense canviar la pila. No fa falta alimentació externa. I res més. Aquesta és l'estació, aquestes són les dades, i ara com se poden consultar les dades? Com som tot el poble, sou socis d'Avamet, Avamet té una pàgina en la que tots els socis i a banda les estacions que l'associació ha comprat i ha pogut ficar en llocs d'interès per a la meteorologia de la Comunitat Valenciana estan totes arreplegades en la pàgina web de l'associació i s'actualitzen cada 5 minuts. I és Avamet, www.avamet.org. En esta pàgina... Si posa en Google Avamet... I si se posa en Google Avamet, també. Avamet, no és AEMET, AEMET és l'Agència Estatal de Meteorologia. Avamet, és que a vegades pareix que... Avamet és l'Associació Valenciana de Meteorologia. I així tenim activitats que ha fet l'associació, concursos que tenim per fer-se el soci, i el principal, que és on estan totes les estacions, és la meteoxarxa online. Així en la pàgina principal estan totes ordenades. Primer, les estacions que ha comprat l'associació i que ja tenim, n'hi ha 15, el que passa és que ara només estan actualitzant-se 14 perquè una no funciona, i el dissabte muntarem la 7a en el racó d'Ademús. Són Portell de Morella, Vistabella, en Sant Joan de Penyagolosa, Toràs, Villamalur, aquestes són en la província de Castelló, en Titaguas, en el Tancat de la Pipa en l'Albufera, Casas del Río, en Cortes de Pallars en Ventagaeta, en la Barraca d'Aigües Vives i en Bocairent en el Camping Mariola en la província de València, i després en la província d'Alacant tenim Forna, Fageca, que no hi és ara, Castell de Castells, la Vall d'Ebo i la Vall de la Guar, en Benimaurell. Són totes comprades? Aquestes són totes pròpies de l'associació, comprades en la quota dels socis i ficades en lloc que ens hem ficat en contacte amb ajuntaments o entitats privades que ens interessava com a associació poder disposar d'aquestes dades perquè tenim una manca de dades en aquestes zones i que creiem que són totes molt interessants. Com és la de Sant Joan? La de Sant Joan de Penyagolosa, no sé si haveu estat a Sant Joan de Penyagolosa, que està als peus del Penyagolosa en el santuari, ahí n'hi havia històricament una estació que els frares d'estes manuals, d'estes de termòmetre que anaven a la garita a mirar i tal, en els anys 70, i n'hi ha unes dades de 4 o 5 anys que van agarrar dades, però d'aixes anys només
tenim 4 o 5, d'aquesta estació només n'hi ha 4 o 5 anys de dades en un lloc molt interessant meteorològicament parlant, i van creure des de l'associació que havien de fer alguna cosa per a recuperar o que la gent sapiguera que tenim un clima molt extrem ahí i que no... Pues, vam contactar amb el Parc Natural i la Generalitat ens va donar permís i la tenim ficada ahí, i clar, ja porta any i 2 mesos, va portar ara i ens ha donat, encara que no ha plogut molt, però i tampoc ha fet molt de fred, però ja tenim dades molt guai d'aquesta zona. Totes tenen algo especial perquè se va buscar llocs, doncs Portell de Morella, per exemple, és un poble que està en l'interior nord de Castelló, molt a l'interior, està a 1.150 metres, el clima també és totalment... és de la part nord de Castelló, que sempre és també que potser ahir, ara fa 16 graus i així tenim ponent, i ells el ponent s'afecta per temperatures a la baixa. Després tenim Toràs en l'interior de Castelló, però a la part sud, que fa moltíssim de vent, quan baixa de Barraques, del Pla de Barraques i tot això, el vent... Les dades que estem veient ahí són dades en temps real. Sí, correcte. Aquestes són temperatures ara mateix en totes aquestes poblacions. La humitat relativa en cada població, si ha plogut avui, que no ha plogut, el vent en el moment d'agafar les dades i la direcció del vent en el moment d'agafar les dades. Després veurem que punxant així dalt s'amplien les dades de totes les estacions. Pues res, aquestes són les estacions que tenim pròpies de l'associació. I després, cada soci de cada lloc de la Comunitat Valenciana, d'on és, si vol, té una estació. I aquestes estacions també estan donant les dades cada 5 minuts i tenim totes aquestes poblacions en dades actualitzades cada 5 minuts de cada soci. Teniu unes quantes, Això si voleu passar el rato... De tota la comunitat. Així, si pugem i vegem que està així. Ara mateix vaig actualitzar, perquè fa un peliu menys, perquè este va fa un ratet. Ara mateix fa 26,8, n'hi ha ponent, oest-nord-oest, a 16 per hora, 21% d'humitat i 26,8, i plou 0. No plou. No, el que passa sí que és veritat que això... Per exemple, pareix que no, me diu, com va ploure? Doncs avui, sí, està plovent ara mateix a Penyíscola, acaba de marcar 2 dècimes l'estació i ahí se veu un nuvolet que efectivament està plovent. I és que n'hi ha alguns ruixades per ahí per la costa nord de Castelló. Si punxem en el que és el Meteoxarxa Online, perquè aquestes són les dades actualitzades, se'ns obrirà una finestreta nova en la que n'hi haurà un mapa, a veure si us obri. Així està. Estan les dades ampliades de totes les estacions i així tenim un mapa de tota la comunitat amb els punters d'on estan totes les estacions i la temperatura. Si podem fer zoom, perquè aquest està fet del Google. Hay que donar compte d'on hi ha més estacions, on hi ha més gent en estacions. I així a l'Horta, així ja tenim les estacions pròpies i ja cada del soci està agrupat per comarca de la comunitat. Entonces, així teniu els vostres veïns d'ací de Museros, que també és un xic de Museros, és soci, també té l'estació. Ara podeu competir, a veure qui plou més. Si anem per així, veiem que a l'Horta Nord tenim 2 estacions, una és Museros i l'altra és Vinalesa. I avui ha fet 18,2 de mínima i 27,4 de màxima. I això d'ací és el punt de Rosada, que està molt baixet perquè és la diferència entre la humitat i la temperatura que hi ha. Entonces, així també tenim 39, això d'ahir és la ràfega màxima de vent que ha mesurat avui l'estació, que abans no hi sia, en les dades ampliades sí. I si ja punxem directament al nom de Vinalesa, ens eixirà una pàgina que només està a Vinalesa i aquestes són les dades de Vinalesa actualment, a les 7:42 d'avui. Ara mateix 26,8, la mínima i la màxima, la humitat, la pressió atmosfèrica, que hem dit abans, la ràfega de vents que ha mesurat ara i si ha plogut o no. Com porta molt poquet online, els històrics que són de 3 dies així en les gràfiques, doncs és molt poquet perquè està online des d'este matí. Però com podem fer zoom, anem a fer zoom. L'any que ve celebreu l'aniversari de l'estació i tindreu tot l'any de dades.
L'any que ve quan celebreu el primer aniversari... I podem veure com s'ha manejat la temperatura durant el dia d'avui, des de les 2 de l'espre. Més o menys ha variat molt poquet, perquè avui el ponent, algun núvol que ha passat ha fet baixar un poc la temperatura, però s'ha mantingut tot el dia, des de les 2 de l'espre, en torn als 26-27 graus. Així també estava la direcció del vent, la pluja i la pressió i la humitat. Això, quan passen 2 o 3 dies, ho teniu tot, ahir farà puja baixa, com per exemple la de Museros, que ja porta més, que és una temperatura molt pareguda així. La de Museros, veus, ahir està ja des del dia 12, la màxima i la mínima és la temperatura, la variació que ha hagut. En cada dia ja se pot fer zoom i veure totes les dades d'humitat, de pressió, tot això. Vale. I si voleu, perquè ara només n'hi ha, crec, l'històric d'ahir i després ahir. Si vais a salir baix i fiques històrics a Abamet, t'eixirà de l'estació de Vinalesa els últims dies, les últimes dades diàries, del dia 15, del 14 i del 13. La mínima, la temperatura mitjana del dia i la màxima. Tot això se va guardant i se pot consultar. Això para educació. Per exemple, aquí hi ha algun profe o maestro això opera des del punt de vista d'educació per als nanos d'ací, a banda de l'ús que tingueu, però per a que els nanos puguin treballar amb dades de Vinalesa, les teniu disponibles i podeu fer aquí estudis de totes les dades del dia de tot l'any, o sigui que podeu treballar aquestes dades. Moltes vegades no fa moltes persones, no? Tens les d'ací, podeu veure com canvia cada dia, cada mes, quan tingueu l'any, veureu l'any, des d'un punt de vista educatiu, molt educatiu també, a banda dels que elaborem des del punt de vista de protecció civil i des del punt de vista d'ús vostre de consultar les dades en temps real. Pues això està tot en la pàgina web d'Abamet, que des del mòbil se pot entrar a abamet.org. El que passa és que també tenim una aplicació que podeu tindre al mòbil per picar directament en l'aplicació d'Abamet i ja t'eixirà totes les estacions i en una ullada molt ràpida de seguida pam, Vinalesa. Entonces, per baixar-la, la gent que tinga mòbil, el que passa és que no està disponible en iPhone, ¿vale? Però per als mòbils que són d'Android és entrar al Play Store, al Google Play, al Play Store des del mòbil i ficar Abamet. Si fiques Abamet, de seguida t'eix este iconet ahí, a ABAM, punxant la descarregues i s'instal·larà en el mòbil. Ja t'eixirà l'iconet en el mòbil, en la pantalla del mòbil. Punxant eixirà el que he dit, més ràpid, eixirà tota la franja esta d'ací en les estacions actualitzades en el moment, cada 5 minuts. Ara ha passat, potser ha passat un poc de temps, si li donem una altra vegada, potser ja s'ha actualitzat totes les estacions una altra vegada. Pues encara no. Bueno, ahí està el rellotget. El rellotget te diu a quina hora s'ha actualitzat, a les 7:42. Ara estarà a punt d'actualitzar una altra vegada. Des del punt de vista d'assegurances, ha passat ja alguna vegada que, per exemple, passa algo de que hi ha destrosses i dius, a veure, quina és l'estació oficial més propera? Perquè de vegades les ratxes de vent són capritxoses i fan més vent en una zona que en una altra. I potser l'única data oficial d'AEMET és el de l'aeroport de Manises o el de València o el de... o no tens? El de València-Viveros i potser ha plogut moltíssim així, en València-Viveros no ha plogut. O aquí ha plogut una barbaritat. Aquí la qüestió està en que l'estació és una estació, el bus que posava d'Eiris, l'estació que s'ha instal·lat és l'estació que està reconeguda. O sigui que des d'un punt de vista de fiabilitat de les dades són correctes. És una estació que AEMET també les reconeix com a dades vàlides, con lo qual si les ratxes de vent així en aquesta estació mesuren 95 km per hora o 100 km per hora, que sapigueu que podeu adjuntar-les si teniu algun problema en una assegurança. Després l'assegurança farà el que derrote, però teniu un paper que diu que l'estació en Vinalesa ha mesurat aquestes ratxes de vent. Correcte. I és una estació fiable, és una estació que està calibrada, que compleix els requisits i de fet alguns d'AEMET, de l'Agència Estatal, de vegades fan ús d'aquestes estacions perquè ells no tenen. Perquè ja són les que ells no tenen. O sigui, AEMET, que és l'entitat oficial, no té estacions en tots els pobles. I de vegades passen coses com que plou molt en un poble, però ells no tenien data allí. I han de recórrer a informació que hi ha ja. I per tant, quan tenen una estació, aquesta estació, si és una estació com esta, més,
ells a Vamet ens parlen tots i saben qui som i diguem-ne que no és que diguen... Ens portem molt bé amb la gent d'ací de València de les ciències estatal de meteorologia, ens han ajudat molt i nosaltres a ells. O sigui, que ells ja veuen que hi ha una col·laboració perquè els d'AEMET de vegades necessiten dades i no tenen i han de recórrer. Ara mateix a nivell d'aficionats, a nivell d'estacions d'aficionats, cobreixen, diguem-ne, forats on les estacions oficials no arriben perquè no hi ha diners per instal·lar noves. I per tant, si un aficionat o un poble o l'Associació Valenciana d'Aficionats van col·locant estacions en llocs on saps tu que falten estacions, és útil per a tots. Des d'aquest punt de vista, vosaltres teniu ara una estació que si plou, aquí sabreu el que està plovent en temps real. Vosaltres quan heu de viatjar a Argentina o al París o te vas als Estats Units i dius què està passant en Vinalesa? La consulteu des de qualsevol part del món. Ara mateix està en internet i és gratuïta i tot el món la veu. I podeu saber el que està passant, i de fet el que estàvem comentant, que inclús des del punt de vista de protecció civil per a l'Ajuntament és útil, perquè l'Ajuntament pot estar sabent si està plovent molt, que ho sabran perquè estan aquí, però a banda que estàs així pots saber el ritme de precipitació. Dius, oye, que està plovent una barbaritat, que portem acumulats ja 50 litres en 30 minuts, i l'estació t'ho està dient. A banda de que tindreu, a banda de que vosaltres estareu tots els dies furgant en l'estació mirant a vore, us puc assegurar que en aquest cas els de Vamet, els que som usuaris de les estacions, encara que vosaltres no les mirem, nosaltres les mirem tots els dies. Com una estació falle o doni un dato que no té sentit, els primers a Vamet, ja estan, oye, què ha passat en l'estació? Feu-li una ullada que això no mesura, això s'ha soltat. Oye, que la pluja que marca no té sentit, això ha passat, la temperatura no és normal aquesta temperatura. Els primers que tenim interès en que funcione som nosaltres, a banda de vosaltres. Però us puc dir que el fet de ser soci el que implica és que tens darrere un fum d'ulls i d'aficionats que estan seguint-les. Quan passa alguna estació... Sí, perquè una màxima de la nostra associació és que les dades que siguin correctes, perquè el que no podem és ficar una estació que les dades no siguin correctes. En quan nosaltres veiem, perquè n'hi ha distintes classes d'estacions, les Davis, de la marca Davis, del model que teniu així, són les més utilitzades tant pels socis com per l'associació al comprar les estacions, perquè són les més fiables. Però també n'hi ha una altra marca que potser coneixeu més, que es diu Oregon. I aquesta marca també fa uns altres aparells. Però aquesta marca té algun problema perquè, per exemple, la garita està de plats que protegeix el sensor de temperatura i humitat en les Davis està perfecta. Però en les Oregon no existeix, entonces n'hi ha que fer una o comprar-ne una i tot això. Entonces, aquestes estacions n'hi ha algun soci que té. Quan se fa soci se li ajuda per a que l'estació estiga correcta per poder ficar-la online per a que no doni dades que siguin incorrectes. És una cosa també que l'associació està molt damunt d'ella perquè el que no volem és que les dades, volem que les dades que estiguen ahí, les 200 estacions, les 200 estacions, siguin correctes. Aquí la idea és que sapigueu, que tot el món sàpiga la temperatura de Vinalesa en el sentit que és representativa de Vinalesa, no? És el que estava comentant abans, que heu dit, això que estem separats del sostre és molt important, perquè no és el mateix estar al costat d'una paret que se calfa durant el dia, que està a l'ombra, ha d'estar que mesura la temperatura de l'aire. De l'aire. La temperatura que mesura la de l'aire. Que no estigui afectat per calfaments locals, que evidentment de vegades ve un calfament local, però el mínim. La idea és, l'oficial, el que ha comentat ell, Dani, que havia d'estar sobre terra a 1,5 metres en una garita, el que tenim ahí és el més representatiu. Les dades que n'hi ha ahí, si fixeu, és el més representatiu que n'hi ha. No vos donarà un pico irreal. Quan nosaltres ens donem compte de que la temperatura que se'n va ahí està donant un dato que no té sentit, eixirà i vos vindrà algú i vos telefonarà a l'Ajuntament, oye, l'estació està funcionant malament, o que s'ha soltat un màstil. De vegades quan se solta un tensor, comença l'estació a cimbrejar. I de vegades, quan fa vent, marca pluja. Perquè el balancí de dins va fent pam, pam, pam. Hi ha estacions que de cop fa molt de vent i diu, està plovent. Diu, no, el que està fet és molt de vent i l'estació està fent tot. I el balancín... Hi ha estacions que marquen pluja quan fa vent. Però això és perquè està mal falcat o perquè fa una barbaritat de vent. Perquè hi ha algunes que sí, però això està tot el món darrere i s'anul·la automàticament aquest dato. Aquí el que estem és que sapigueu que la idea és tindre unes dades de les que tots ens hem de fiar, tots, aficionats i oficialment, i els mitjans de comunicació. A partir d'ara, Vinalesa està ahí. Si algun dia passa una tempesta i passa per Vinalesa, què pot passar? I a lo millor no plou tant en altre costat a Vinalesa. I s'ha que s'encarrila per així pel carrer. Exacte,
Pues pot ser que ara algun dia que... Anem a veure, nosaltres que podem triar, jo trio les que podem treure, però a nivell nacional trauen quan plou molt, si no, no trauen les locals, però pot eixir algun dia que hi hagi alguna tempesta molt forta i tindreu les dades. I vosaltres sabeu el que ha plogut. Per així tenim... Este és el foro que tenim dels socis i anem recopilant pues, notícies, vídeos en les que Avamet ha eixit. I la primera vegada, perquè l'associació es va fundar en el 2011, no? L'associació es va fundar en el 2011 i tenim... Pues, ja és no res. Fa poquet, però vam fundar, crec que van ser 23 socis fundadors, i a dia d'avui tenim 147, ja. 147 socis. Hem crescut molt i estem molt contents perquè sí que és veritat que a lo millor hem tingut 4 baixes i 139 socis, o sigui que la gent que comença es queda. I la primera vegada ja, poquet a poquet, clar, al principi no tenien web, no? A tot això que vegeu d'esta web, això porta un treball totalment desinteressat de socis que sí que els agrada molt el tema de la informàtica, que tenien una web pròpia abans de que se fundara Avamet i que vam ficar tota la base de dades que ell ja tenia o recopilació d'estacions que ell ja tenia, en aquest cas un xic perquè va ser ell, i a més hem aglutinat totes les estacions de la gent nova, de socis nous. Entonces, hem passat a lo millor de tindre, quan començar la web, que a lo millor crec que n'hi havia 30 estacions, doncs n'hi ha, perquè crec que així sí que és el número, ara mateix tenim online 192 estacions en temps real en tota la comunitat. I a lo que anava, a lo millor al principi van començar en una web que no tenia dades en temps real, que era només per a activitats, com vegeu aquí, que seguim ficant-les, que fa l'associació, com jornades de meteorologia, com, si n'hi ha més que hem quedat, tots els anys fem un sopar en setembre, hem fet trobades per conèixer zones de la comunitat com els ports, en l'Alt Vinalopó. A banda de tot això i d'instal·lar les estacions, poquet a poquet vam anar incorporant en la web el tema de que podíem veure les nostres estacions cada 5 minuts. I tot això poquet a poquet va cridar l'atenció o anar cridant l'atenció a banda dels mitjans locals que quan van començar encara estava Canal 9, en Joan Carles, tot això ja van començar a un nivell així de la comunitat, però quan han passat coses que a nivell nacional ja han cridat l'atenció, ja ens han nomenat. I la primera vegada que ens van nomenar va ser l'11 d'agost de l'any passat, que van traure com fuente de los datos en el tiempo de televisión española, si vegeu ahí a Avamet. Això va ser una tronada que és d'estos dies que dius, pues si no passa res en la resta d'Espanya, pues efectivament, la resta d'Espanya no va passar res, però en l'interior d'Alacant es va agarrar una tronada al costaet d'Alcoi i en Millena van caure 80 litres i en Benillup 76. I en Fageca, que és l'altra estació que és pròpia de l'associació que ara no està online, doncs també van caure prou litres. I clar, què va fer Televisió Espanyola? Doncs AEMET, l'Associació Estatal de Meteorologia, no tenia cap estació ahí. I resulta que teníem el de Júcar, el del SAI del Júcar, tenien una a Millena i nosaltres teníem una a Benillup i una altra a Fageca, una d'un soci de Benillup i l'altra a Fageca nostra. Doncs no van tindre més remei que si... Clar, les dades van ser 80 litres en una hora, va ser una passada, va ploure moltíssim i clar, va haver inundacions, els vídeos en internet ara circulen molt ràpid. No van tindre més remei que citar com a fuente de los datos a Avamet. I aquí Barniol, el de la 1, pues va citar els litres. I aquest mateix dia, en el programa de Aquí la Tierra que fan abans del telediari, pues justet en la tronada es veu ahí Fageca, va fer 32 graus de temperatura màxima i a l'hora de la tronada va baixar a 17,8. Va caure pedra i de tot i també la va traure perquè va ser una cosa molt curiosa. Això si no hagueren tingut l'estació ahí, pues ni ens hagueren tret en la tele ni ens hagueren fet res. I del dia següent a Gorga ens van enviar un vídeo al Facebook d'Avamet i Televisió Espanyola el va veure i en el mateix programa, el dia següent, Aquí la Tierra, van treure el vídeo de la pedrega de Gorga i van fer confondre les dades a Avamet. I aquests 2 dies vam estar molt contents en l'associació perquè ens havien nomenat. Bàsicament, la qüestió és que el que veus és que la gent se fia de tu, però se fia quan tu demostres que eres fiable.
això és com la confiança de dir, vale, tu eres de fiar, les teves dades són de fiar. Mireu en el vídeo, fixeu-se que van fer fins un zoom a la zona, entre Gallanes, Millena, tot això és l'interior de la trajectòria de la tronada. Veus? Eixa de Millena és l'estació que té el SAI del Júcar, i aquesta estació, clar, en el SAI sí que tenien les dades cada 10 minuts. Nosaltres en l'estació de Benillup també, però clar, és més fàcil per ells agarrar esa. Però després, veus, aquestes les intensitats que van treure. Cada 5 minuts és els litres que van caure. Clar, si aquesta tronada no n'hi ha per mesurar en un lloc, pot fer molt de mal, però a l'hora de que si tens que reclamar, com ha dit Joan Carles, si no hi ha una estació ahí que te dona aquestes dades, no te'n van acceptar, perquè potser l'estació d'AEMET oficial està en Alcoi. Per això és important. Ahí veig que Fatxeca també la nostra van caure 47, en Muro també la nostra de 16, en Muro van caure 16 litres, potser no va fer res, però en Millena i en Benillup 80 litres en una hora van fer destrosses en els camps. Si no estan en aquestes estacions, després el seguro tira a buscar i l'estació de Muro d'Alcoi o d'Alcoi diu, no, si no s'ha superat l'umbral, 16 litres no, pues no te donen l'ajudes, per exemple. Aquí la qüestió és que molta gent encara tenim un problema... Que s'ha tronat. Encara tenim un problema, que tenim un problema tots, perquè és que encara tenim xarxes d'estacions que paguen diferents administracions i entre elles no acaben de parlar-se molt bé. I te trobes que AEMET té una xarxa d'estacions meteorològiques, la Confederació del Xúcar té una altra xarxa, l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries té una altra xarxa d'estacions, la Direcció General de Trànsit té una altra xarxa d'estacions, l'Associació de Valenciana, la ciutat de València, l'àrea metropolitana, té una xarxa per a pluviometria per a aigües pluvials, una altra xarxa que a sols consulten en l'Ajuntament. Després tenim la xarxa d'aficionats, i arriba un punt en el que tu dius, vale, però ha plogut, diu, però jo vull saber ja quant ha plogut. I tu has de començar a buscar, i això a vegades és un despropòsit, perquè és com que cadascú vol les seues dades, però no vol fer-les públiques. Dius, anem a veure, si tu tens una estació, és interessant per a la teva informació, però també és molt important transmetre aquesta informació el més ràpid possible a la resta de persones, que siguin públics. Nosaltres el que s'està treballant és intentar que se pogueren totes estar com a mínim en una pàgina pública en la que no se distinguirà qui és qui paga l'estació, sinó que tu pogueres dir, jo sé que aquesta estació, me té igual de qui és, però és fiable i sé el que està plovent. Que això és el que estem intentant, que ABAMET ha fet diguem-ne, un acord amb l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries, l'IVIA, per a col·locar les estacions, les xarxes. Si Turisme té una xarxa d'estacions per la seva banda. No sé com, és que al final no es dona compte, dius, però si és que hi ha estacions, potser tens una al costat de ta casa, però és que ni ho saps, perquè ningú t'ho ha dit i perquè no volen dir-te-ho, perquè és com si, diguem, no és que si t'han tret d'un pressupost especial i és per nosaltres les dades. Diu, vale, però bueno, que tindrà que... Tu pots utilitzar les dades, però si les fas públiques, traurem tots benefici. Sí, en la pàgina, quan ja punxes les dades ampliades, si vegeu ahí n'hi ha 3 pestanyetes, xarxa ABAMET és tota la que hem vist, en el mapa i en totes les estacions de les altres pestanyetes també. Les entitats col·laboradores són entitats com IVIA en les que hem firmat un conveni per a que les seues dades també ixen en la nostra pàgina. I si se punxa damunt, tenim conveni amb algun ajuntament que realment no és soci, entonces no ix a la plana principal i ja n'hi ha que anar a buscar així les dades, i les estacions de l'IVIA. Les estacions de l'IVIA s'actualitzen perquè com això al final depèn del Ministeri d'Agricultura de Madrid, tot això, no els han deixat que se'ns actualitzi cada 5 minuts. Entonces, aquestes estacions se'n van actualitzant, per això tenen el roixet ahí, perquè està actualitzada l'estació de fa 1 hora i pico. Cada hora i mitja. Però les seues dades també ixen en la nostra pàgina en el mapeta. Perquè també totes les estacions són totes, pràcticament la totalitat, de l'IVIA. I aquesta xarxa ja tenia, crec que són 35 o 40 estacions repartides per tota la geografia i només estaven en la seva pàgina i la gent potser ni ho sabia. I al fer el conveni, nosaltres que ens hem, com a socis d'ABAMET en el conveni, el que tenim és, com cada una està en una zona i n'hi ha socis prop, se'ls va fer la mena de dir, vale, pues les dades vostres també les vull jo per publicar-les, però jo a canvi et dono que si tu me dones les claus del recinte on estan les estacions, perquè les estacions de l'IVIA estan molt ben col·locades, tenen un vallat o un tancat
en el que està a metre i mig, en el terra, està perfectament col·locada, però no s'encarreguen del manteniment de l'estació, perquè no tenen personal. Entonces, van dir, vale, tu ens dones les dades per poder publicar-les i jo a canvi, en cada estació que puga, un soci té la clau per poder anar, netejar pluviòmetre, mirar que no hi hagi vespres per ahí que han fet les avispes, un poquet de manteniment de l'estació, i aquest és el conveni que hem firmat amb ells. Van accedir i funciona prou bé. La gent, el que li agrada que és soci, li agrada la seva estació i la de l'IVIA. Entonces, si veu que falla alguna en esa estació, va, neteja, el pluvio no funciona, pega una telefona a l'IVIA i entonces si tenen que canviar alguna peça i tot això, van i la canvien. Hi ha una batalla de que vosaltres aneu per carretera i veureu les estacions de la DGT, la Direcció General de Trànsit té estacions al costat de les carreteres. I algunes estan amb el pluviòmetre així. Hi ha una batalla també que tenim aquí. L'interès que tenim és que les estacions, qualsevol dato de meteorologia que existisca en el territori nostre siga el més ràpid possible consultable per qualsevol de tots vosaltres. Aquesta és la idea que tenim. Vinalesa ara forma part bàsica d'esta xarxa. I la idea és que aquesta estació, la vostra, les vostres dades, les puga consultar qualsevol persona, entre ells vosaltres, però en temps quasi real. I l'interès que tenim nosaltres és que hi haguera més, totes les que n'hi ha, perquè ens trobem que l'Institut Valencià de Turisme tenia estacions que les va comprar i que ningú les va mantindre. De fet, hi ha algunes que les tenien obsoletes, perdudes. És com que tens informació que no s'està aprofitant. I vosaltres ara formeu part d'això. És el que heu de saber. Formeu part i que l'estació que teniu aquí col·locada, que ara si deixem ahí fora la podrem veure, des del punt de vista d'educació, jo crec que podeu treure molt de profit. L'any que ve, quan feu l'aniversari, podreu veure, la màxima de Vinalesa d'enguany, la mínima d'enguany, quin dia ha plogut més, quin dia ha plogut menys, quin dia va ser més intensa la pluja. La mitjana de tot l'any. La mitjana de tot l'any, la mitjana del mes de juny, la mitjana... Clar, no podeu fer encara, no teniu el clima de Vinalesa. Per a saber el clima de Vinalesa, recordeu el que vam dir l'any passat, quan va presentar, per al clima fan falta 30 anys. Com a mínim 30 anys. Perfectament, d'ací 30 anys no passa res, que tornarem i farem el 30 aniversari de l'estació de Vinalesa. Que de segur l'estació aguantarà, igual el sostre no aguanta, nosaltres segur, i ne farem ahir el clima. Però bé, simplement que sapigueu que des del punt de vista d'educació la teniu, de consultar pràctic, vosaltres esteu a casa i sentiu ploure. Diu, està plovent. Diu, però plou molt? Doncs vaig a veure l'estació, ja que està. Te connectes allà en casa, agafes allà el mòbil, pim-pam, i dius, mira, estan plovent, mira, porten 5 litres, i està plovent a litre quasi per minut, a la intensitat, i ho teniu. De matí tant de bon matí, esta nit ha plogut, està al carrer banyat, que haurà plogut molt? Sí. Aneu a l'estació... Això no us ho he dit, els històrics, es punxant en històrics, i així que fica més la de temps real, així és on fica, pues, tot el que és a la consola perquè ho tindreu en un vistazo. I el que diu Joan Carles, per exemple, quan esté plovent, així serà la pluja, els litres d'avui, pluja avui, i la intensitat en aquest moment que estarà plovent, a quants litres per hora estarà plovent. Recordeu que hi ha gent que s'equivoca, i molta gent de mitjans de comunicació, que la intensitat de pluja, esto es com la velocitat del cotxe. Diu, ha plogut a 60 litres per hora. Diu, però han caigut 60 litres? Bueno, és que si no has anat a aquesta velocitat durant una hora, no has arribat a 60 litres. Per tant, tu pots anar a 60 km per hora durant un minut, però després anar a 10 km per hora. Enteneu-me? La intensitat, que són mil·límetres, bueno, recordeu que mil·límetres és el mateix que litres per metre quadrat. O sigui, si vosaltres en un quadrat d'un metre tireu un litre d'aigua, en un metre quadrat, això alça un mil·límetre. És el mateix dir mil·límetre d'aigua que litre per metre quadrat, recordeu-vos, ¿vale? Perquè pues apareixerà mil·límetre, esto us han enganyat. Us apareixerà sempre i són litre per metre quadrat. ¿Vale? I quan posa intensitat de pluja, que posa mil·límetres barra hora, és la velocitat a la que està plovent, recordeu. Pot estar plovent a 120 litres per hora, però no caure 120 litres, igual te cauen 2 litres. Però en un moment està plovent a 120 litres per hora. És que hi ha gent en els mitjans de comunicació, a vegades sí, han plogut 120 litres. Han plogut 120. Ha estat plovent a 120 per hora.
però ha plogut a soles un minut, amb la qual no ha arribat a replegar ni un mil·litre. Això és molt important. Una cosa que pareix tan clara a molt poques tarifes, però perquè sapigueu que teniu molta informació. Correcte. Així, encara, de pluja, com no hem estrenat el pluviòmetre, està tot a zero. A veure si plou el dissabte. A veure si plou el dissabte, un poquet, i l'estrena. Plou el dissabte. Però la de Museros, que està així al costat, que ja tindrà és que esta no de la plantilla, crec, la de Museros. A veure si dissabte plou. Dissabte estreneu el pluviòmetre. La de Torrent sí que té la plantilla. No plou el dissabte? Diuen que plou? No te pots fiar ja de ningú. No te pots fiar. Últimament no te pots fiar de ningú. No, anem a veure, el dissabte la probabilitat és molt alta de que ploga. Per exemple, la Sant Joan de Penyagolosa, que ja té un històric prou gran, si se punxa en més dades a temps real, d'ací, el quadrat primer, tot això és les dades d'avui actualitzar cada 5 minuts. El segon són les dades d'este mes. I el tercer d'ací baix, les dades de l'any. Així sí que guarda les dades del mes. La intensitat màxima de pluja que ha fet en Sant Joan, en un moment d'una tronada d'este mes, ha caigut a 188,8 litres per hora. Va granissar. Però és la velocitat, És la intensitat màxima. No vol dir que vagin a caure 188 litres en una hora, perquè potser ha sigut en 2 minuts que ha estat ruixant a tope. Però que això se quedarà guardat en l'estació de Vinalesa i ho podreu consultar. Per exemple, la pluja del mes en Sant Joan porten 46 litres este mes. I en guany 231,6, que és això d'ahir. Així portem poquet. Poquet és poquet, bé no sabeu que portem poquet. Molt poquet. És una plantilleta, és que la de Museros no té la mateixa... La de Museros sí que està tot. La de Museros és que no té la mateixa plantilla, però sí que te'n vas a històrics i ahí sí que te fica... Digueu-le a la gent, o sigui, en un poble me'n recorda que tingueu un problema l'home que en Banyeres, un home major, va instal·lar l'estació i li van dir al poble que des que havia posat l'estació plovia més. Que sapigueu que lo que està col·locat ahí no afecta a la pluja de Vinalesa. No emet radiació. L'únic que emet és una senyal wifi xicoteta, igual que el mòbil que dueu vosaltres, per connectar-se amb el portàtil. A veure, perquè després Animalaes se'n veuen molt bé. Animalaes es diuen molt bé. Mira, la de Museros que sí que està, en guany porta 60,6 litres han caigut. Més o menys anirà per ahí la cosa. A veure si després vos diuen, no, des que han muntat això no plou. Això no té res a veure, no li fa cúpula ni paraigües a Vinalesa, O sigui que la gent també de seguida tracta de buscar enemics o conspiracions. Des que han ficat això ahir no plou res. Però bueno, aquí la qüestió és que l'aneu consultar tots els dies, que correu la veu, que us sàpiga... Home, jo crec que també, des del punt de vista d'usuari, vosaltres és molt útil. Que també dius de matí, diu, fa fred, no vaig a veure l'estació, a veure què diu. Mireu l'estació, també la temperatura que té i el vent, si fa molt de vent. Podreu saber si la brisa ha entrat. Perquè aquí en seguida veureu, en la zona en la que esteu tota l'horta oberta, de seguida, de matí està fent vent de ponent, hi ha un moment a les 11-12 que pop, se clava la brisa del sud-est. I clar, en el moment que arribi, que l'estació vos diga, el vent ja ha girat, dius, ja no puja més la temperatura, ja s'ha parat. Entra la brisa, a partir d'ahí, frenat. En seguida podeu saber si entra la brisa, si no entra. Ho saps també perquè fa més calor o menys calor, però teniu l'estació. No, és que cadascú té el seu... Nosaltres, això ho vam comentar, tots som meteorosensibles. Tots tenim un sensor meteorològic que som nosaltres mateixos caminant. Però l'estació te diu el dato. Aquí el que és important és que teniu un dato de Vinalesa que és fiable, de temperatura, d'humitat, de vent, de direcció, de ratxa màxima i de pressió atmosfèrica. I que són datos reals i de pluja, evidentment. I que són datos que funcionen, que ho podeu consultar i que són útils també. Des del punt de vista, ho l'hem comentat, per a la policia, per a la protecció civil és important saber el ritme que està plovent i el vent que està fent. L'estació està començant a mesurar ratxes de més de 80-90, problemes perquè són ratxes molt fortes. I la pluja també és important saber-lo. A banda de la temperatura, segons quines temperatures marqueu, també és important saber-lo. O sigui, té moltes aplicacions, des d'un punt de vista d'usuari, d'educació i de seguretat. Que sapigueu que jo crec que és una bona inversió, des d'un punt de vista d'un gasto que ha fet la cooperativa. A la que li hem de donar les gràcies a la cooperativa. Bueno, i li hem de donar les gràcies a l'Ajuntament per deixar posar... Bueno, pots posar les fotos de l'estació, per a que sapigueu on està muntada. Ara, no sé si veu, aquesta és l'estació, que no sé on està el sostre, quin és, aquí en la...
està enfront. Aquestes fotos són des de l'instal·lació del diumenge. Clar, una cosa que és molt important és els tensors i del vent, per el que comentava Joan Carles, del tema de que s'imbrejara amb el vent, amb això no s'imbrejarà i no donarà pluja quan no toca. I que estiga a nivell perquè el balancí, si està tort, també pot començar a volcar sense que siguin 2 dècimes i té que estar tot recte. Tenia un bon màstil, dels màstils més llargs s'han col·locat, o sigui que està separada de l'edifici, no li afecta el que comentava aquí la senyora de si la temperatura afectava. Ahí se veu un poquet més a prop, és molt xicoteta, però mesura tot això, és una cosa així. Pero que podeu buscar en internet si voleu la marca Davis. Hay algunes, la que està en Sant Joan de Peñagolosa, aquí en Milanesa no fa falta, però la de Sant Joan porta un calefactor, se calfa. Que diràs, pa què? Perquè si neva... Calfa el pluviòmetre perquè si neva, per mesurar el que ha nevat, n'hi ha que fondir la neu. A Vinalesa no té calfament. O sigui que si nevara a Vinalesa, la estació se l'acumularia la neu. O sigui. Però bueno, I Xireu, en la tele... Home, jo te puc assegurar que en la tele en la que jo estic, Xireu. És la única en la que jo puc afirmar que Xireu. En Navamet i Xireu. I en l'Espanyola, quasi que diria que és millor que no isqueu. Sí, perquè si isquera seria per algo molt gros, segur. Perquè si isqueu en televisió espanyola és perquè ha caigut a lo millor una tronada de 60 litres per metre quadrat i s'ha eixit el barranc de Carraixets. Però bueno, podeu eixir, per què no? Però bueno, està ahí la estació. Jo sí que la trauré. No la trauré tots els dies, perquè no me diguen... Però bueno, sí que eixirà de màxima, de mínima, si plou la traurem. Esa és l'estació de los que la van muntar. Que també, pues... Que pujarem per ahí per les escales... Aquí són els aficionats, els que de l'estació cadascú va a un lloc a muntar i, bueno... En este cas, l'estació ja està muntada i, bàsicament... I també hem de dir que l'estació, conforme està ficada i l'ordinador i tot això, està tot perquè se moleste el menys possible a la gent d'ací. Perquè, per exemple, jo me vaig connectar a l'ordinador en remot des de la meva casa quan estaven muntant-la per a que poguera pujar les dades. L'ordinador el que té ficat és un programeta en remot per a que 2 o 3 socis que portem tot el servei tècnic se puguen connectar en remot si vegem algun problema amb ella. I a lo millor des de la nostra casa podem solucionar, sobretot si és un problema d'internet o de coses d'aixes, o n'hi ha que reiniciar alguna cosa perquè s'ha quedat penjat. Jo és que el que penso és que teniu un servici tècnic de l'estació meteorològica 24 euros. Però més que res perquè sapigueu això, perquè quan te diuen alguns, no, teniu un servici tècnic que quan telefoneu al 901 no sé quantos i vos atendran. Bueno, aquí no cal que telefoneu. No, perquè ells ja estan. Abans telefoneu vosaltres. Després telefonaran ells per dir-vos, l'estació no funciona bé, aneu ahí, què passa? No, a lo millor ja que ha passat, Checo, mira en l'ordinador que l'han apagat o alguna cosa. Checo, que has una pirula, tu, que alguna cosa està torta. Més que també perquè sapigueu que hi ha gent darrere l'estació, que no és una estació que el fet de ser socis té també aquest avantatge, que no està, l'estació abandonada desde luego no està en absolut, a banda de que vosaltres consulteu i que cada dia que vegeu coses estranyes també que ho comuniqueu. Bàsicament, ara el que heu de fer és utilitzar-la, fer ús d'ella. És l'únic que heu de consultar-la quan també gent consulta i després ja, sobretot, que divulgueu entre la gent d'ací, nanos, entre xiquets, per a que la gent faci ús, perquè moltes aplicacions mòbils, igual sí que hi ha moltes aplicacions mòbils que tu dius en el Nautron i tal, Vinalesa, i te diuen temperatura Vinalesa, i no t'estan donant la temperatura de Vinalesa perquè no hi ha estació meteorològica. El que te fan és una interpolació, agafen dades de Puçol, de València, de tal, i fan una interpolació d'un dato. Vosaltres, si apliqueu esta, ahí teniu el dato de l'estació que sabeu quina és. Per a que sapigueu, l'altra no són datos reals. Esta sí que és real. És el punt també valorat. Aquí, bueno, previsió no fa, Si voleu previsió, vos busqueu l'aplicació... La previsió vegeu a Joan Carles. O vos baixeu l'aplicació, que n'hi ha aplicacions, el que confia més en el tiempo.es o en AEMET o en el cadascú que se baixa la seva aplicació de mòbil. Però bueno, això ja cadascú que no anem a entrar en fiabilitats de previsions. Esta estació no fa previsió. Bueno, hi ha gent que sí que fa previsió, que és que si tu saps la pressió atmosfèrica i quan veig la gràfica de la pressió atmosfèrica, si la gràfica està pegant un baixó molt ràpid... Per exemple, mira, tenim un dato, en les poques hores que està l'estació funcionant, ja tenim un dato. Mireu així la pressió atmosfèrica. A les 2, 1.600, 1.600, ha començat a pujar des de les 6 de la tarda. Ja està en 1.800. Anem cap a anticiclo, se suposa.
quan te puja la pressió, està per davall de 1013. 1013 seria la mitjana, que no fa ni baixa ni alta. Estem anant cap a pujar alt, està pujant la pressió, però bueno, ara vos donareu compte que el fet que la pressió baixa o puja no sempre és l'únic indicador de que plou o no plou. I menys en la nostra terra. I més en la nostra terra, però bueno, és un indicador. La pressió atmosfèrica és un indicador. Quan tingueu una baixada, hi ha moltes coses que vos poden fer mal de cap. Moltes. Algunes són meteorològiques. I una d'elles és la pressió atmosfèrica. Doncs de vegades hi ha gent que li fa mal el cap perquè la pressió atmosfèrica ha fet un boom, ha pegat un baixó brutal i després ha pujat. Hi ha gent que això l'afecta. Igual que també el canvi d'humitat o el vent molt fort. Els canvis de vent, hi ha dies que fa molt de vent i la veritat és que la pressió atmosfèrica fa com un vent de serra. Fa puja, baixa, puja, baixa. I aquests canvis de pressió que detecta el baròmetre, la teva ulla també l'està notant. Hi ha gent que això li provoca mal de cap. Els dies de vent de ponent, que són a ratxes que fa para, això també hi ha gent que li afecta, hi ha gent que no. Cadascú som d'una mare i un pare diferent, però cadascú tenim una sensibilitat, sí que és veritat, i això també podeu consultar aquí. Bàsicament és que teniu, més que res per a que feu ús de tota la informació que teniu molta, bàsicament. Ahir a partir d'ahir ja pregunteu el que vosaltres considereu, després són les 8 i mitja. O sigui que a partir d'ahir, bueno, el més important és que el pluviòmetre, els primers dies ara quan ploga, a veure si plou el dissabte, els primers dies a veure si funciona bé, estarem mirant a veure si el que mesura és correcte, els primers dies estàs un poquet de test, ara estem de prova, esta primera setmana, i a veure si pillem una tronada o dos, i a veure si, a millor per tindre l'estació plou més, vés-te'n tu a saber, igual atrau les pluges, no sabem si plourà el dissabte, bueno, pareix que plourà el dissabte, però bueno, pareix. Si voleu, no sé, preguntar alguna cosa de l'estació o alguna dubte que tingueu, ara podeu preguntar. Que quan ja sabem a la web de l'Ajuntament, ficarem allí un banner, una finestreta, i des d'ahí també podeu accedir ahí. La idea és que la gent sàpiga que teniu l'estació, que es corre la veu, que és pública, que no cal pagar, que ja es pot pagar, que el que cal fer és usar-la, dius, què és el que és necessari? Fer ús d'ella, punto. I que tot el món hi mesurar-la i curiositjar les temperatures. A veure quina és la màxima d'avui, podeu jugar, podeu fer un concurs entre a veure qui encerta demà la màxima vinalesa. Tindrà el sopar de baix a la piscina pública. L'Ajuntament pot fer, a veure qui encerta la màxima d'esta setmana. Oye, anem a veure, per fer, i damunt és una preocupació. No seria la primera vegada que normalment se fan concursos d'això, el podeu fer entre nanos. A veure qui encerta la màxima del dimarts. Anem a fer un concurs, la màxima i la mínima. I teniu l'estació, i bueno, cadascú ja sabrà, d'aquí uns dies sabreu quines són les màximes. Vos heu de fixar, perquè clar, igual molta gent en València, m'ho diu moltes vegades, que diu la màxima de València no pot ser que hagi sigut 28. Jo han dit 28 i en ma casa el meu cotxe marcava 30. I jo dic, anem a veure. El que no podem fer és mesurar la temperatura en cada carrer, en cada barri. El termòmetre del carrer que té metall mesura una cosa. Hem d'intentar que sigui una temperatura el més uniforme possible i la de València Ribero se mesura en una garita, en 1,5 metres oficial. La d'ací es mesura ahir dalt, igual te diu avui que la màxima d'avui ha sigut 27. Igual algú de vosaltres diu, jo he visitat en el cotxe, quan arribava per aquí que venia de Meriana me marcava 29-30. Bé, tu vas en el cotxe al costat de l'asfalto, l'asfalto està més calent, era una temperatura. Esta és la temperatura de l'aire lliure que n'hi ha damunt de Vinalesa. Això no lleva que en un carrer que li pegui el sol en un cantó, avui hagin arribat a 30 graus. M'enteneu? Que també hi heu de ser... El que és important és que aquesta estació és uniforme. El que veureu és que són les dades de la temperatura de l'aire sobre la població. Després en cada barri o en cada carrer, això tot el món ho sap. Este carrer és més calent, o li pega més el sol per este costat, no sé, això ja cadascú ho sabrà. Si voleu fer curiositats i preguntar és el moment. Ara teniu... Sí senyor. Sensació tèrmica. El que està comentant, això està molt de moda ara, de farà uns anys. Bueno, la TV3 ja ho feia molt de temps. La sensació tèrmica és el fet que tot el món sap que amb la temperatura, en hivern, si tu estàs a 10 graus, no és el mateix estar a 10 graus amb vent que sense vent. Fa més fred amb vent. Per tant, es van van dir, com podem calcular la sensació que té vostè? I van fer unes equacions, unes fórmules, i van col·locar a tios en unes garites amb la temperatura i amb un ventilador i van intentar calcular de quina manera la pell
La pell, quan fa vent, evapora la suor més ràpidament. I a l'evaporar més ràpidament la suor tenim més sensació de fred. En hivern, una pell a 10 graus, si no fa vent, té una sensació de 10 graus. Però com li poses vent, molt de vent, pots arribar a tindre una sensació de -5. És com si la pell estiguera a -5 graus sense vent. Enteneu el punt? Tu te diuen, fan 10 graus, però la sensació són -5. I tu dius, pues, què m'estàs aquí? Bueno, és que 10 és la temperatura de l'aire. Però si afegim el vent i la humitat, apliquem una equació que és un conyazo d'equació, que n'hi ha vàries, i te diu que la teua pell està sentint -5. I te congeles. I te congeles. Això és... Bueno, i ara anem a l'estiu. No te congeles. A l'estiu jo vull vent. Per què? Perquè si fa vent, què li passa a la suor? Que s'evapora. Si s'evapora la suor, què faig? Me refrigero. Si estic a 30 graus i no fa vent, el que és important a banda de la temperatura, què és? La humitat. 30 graus en Vinalesa, amb 80% d'humitat, sense vent, la teua pell no pot evaporar bé la suor. Per tant, se calcula una temperatura de sensació amb unes fórmules que pot ser 37, 36... Clar, si tu estàs a 30 graus amb una humitat del 20%, amb 20% la roba se seca ràpid, però la pell també s'evapora. Ahir, 31 graus a 20% d'humitat. I la sensació és de 30, fa calor, però és seca, t'evapora. Estàs a l'ombra i dius, ui, pues a l'ombra tampoc estic tan mal, perquè t'estàs evaporant en la teva. I si poses el vent, hi ha fórmules. De fet, hi ha un problema, la gent diu, sempre que fa vent, la sensació és de que te refrigeres. Sempre no. Per què? Perquè si la temperatura de l'aire passa de 40 graus, de l'aire, que aquí dies a Vinalesa passarà alguna vegada, però afortunadament no me l'ha sovint, però alguna vegada passa. I aquests dies, tu no te dones compte, però els pèls i la pell té una capa d'aire al voltant teu que intenta mantenir-se a 37, 36. Si fa vent i ve l'aire a 40 graus, està llevant una capa de 36 i t'està posant 40. I aquest aire no t'està refrigerant, t'està ofegant. Per tant, quan uno diu el vent sempre refrigera, el vent refrigera si està per davall de la temperatura del cos de l'aire. Quan la temperatura de l'aire és superior, el vent no refrigera. El vent te pot atxitxarrar, però a ofegar. I la humitat és un factor que ofega, tot el món ho sap. Vinga, fins ara. Esta nit fem una observació, si voleu, a les 10. Que luego, si voleu, fem l'observació astronòmica a les 10. Si voleu passar, val la pena, que passa a l'estació. Lo de la sensació tèrmica, per això, clar, els mitjans de comunicació ha arribat un moment que s'han tirat de la moto i ja arriba un punt que diuen 30 graus, 80% d'humitat, la sensació era de 37. Està molt bé, però tenim una discussió. Si dir 37 de sensació o dir, mire, n'hi ha 30 amb 80%. I vostè ja sap que és molta calor. Cadascú de vosaltres, perquè ara sí que està... Perquè així, a més, tindreu moltes vegades 29-30 amb 80 d'humitat. Si fa bé... Perquè és de lo més normal entre juliol i agost. Tu estàs de vesprada aquí, en Vinalesa, estan 29 graus. Bufa la brisa, hi ha un 60% d'humitat, 70%, però bufa la brisa i dius, estic bé, la vesprada, les 6 de la vesprada, ara, se para la brisa. Se fan les 11 de la nit, les 12, se para. I estàs a 26 graus, i la humitat està al 80%. I de cop fas i dius, fa calor! Com si la temperatura no ha baixat tant. Què ha passat? Has llevat el vent i la humitat està al 80%. Què li passa a la teua pell? Que no pot evaporar. Con lo qual, què poses? Temperatura 29, humitat 80, sensació humana 35. Això ara està molt de moda, però ja vos dic que fins i tot en això no estan d'acord. Canadà i Estats Units. Els canadencs tenen una fórmula i els d'Estats Units una altra. Uns li diuen humidex i altres heat index. Y en AEMET utilizan la americana, no me pregunto por qué. Y los de la TV3 utilizan la de Canadá, tampoco sé por qué. Entonces al final arriba un poco y dius, 30 grados, 80%, molta calor, como si fueran 36, més o menys. I entonces s'està posant de moda en mitjans de comunicació dir la sensació. I és molt important en hivern, perquè la gent puja a la muntanya, se va en escalada, dius, no, és que feien 5 baixero, pues tampoc està, ja, però és que bufava el vent a 60 km per hora. I 5 baixero amb 60 km per hora és com si la pell estiguera a -20 o a -25.
qualsevol tros de la teua pell que esté a l'aire, Inclús estant a 0 graus, com n'hi ha que vent de 80-90 per hora, com te quedes més de 2 minuts en algo de la pell fora a sostinguts vents de 90 per hora, a 0 graus se te pot congelar. o sigui, és un efecte real. Diu, la temperatura de sensació no es va inventar per capritxo, era perquè era real. És una sensació de la teua pell. Collons, si fa 0 graus, com collons se li ha gelat a este tío? Pues sí, se gela. I en València, més que això, el que tenim és la humitat, que és la basca, però tot el món diu la xafo. La basca. Bueno, jo sempre dic, una cosa és calor sufocant i una cosa és calor seca. És que no és el mateix seca que humida. I ahí barregem un poquet. Jo sempre dic que quan jo estic sufocat és per la calor, la basca és humitat. Els dies de ponent jo tinc calor, però no és per basca. És perquè no hi ha humitat i la temperatura són 39 graus. Això és més com si anaves a Utiel o a la Manxa i estàs que respires aire a 40 graus i te vols morir. En el tròpico, la gent que fa el tròpico, hi ha gent que se col·lapsa perquè estan a 32 graus i hi ha una humitat del 90%. I clar, el seu cos intenta suar, no s'evapora, intentes fer exercici i col·lapses perquè no és que estés a 40, és que el teu cos no refrigera. I hi ha gent que col·lapsa però perquè el teu cos no està habituat. Bueno, dit això, aquí, si vosaltres voleu, en el col·legi podeu fer la fórmula, que els nanos passen la fórmula i que la posen en la pàgina de la temperatura i la humitat. Perquè tindran el dato de temperatura, tindran el dato d'humitat i és fer una fórmula. De fet, us vaig a dir una cosa, com en la fórmula, és que ara si podeu buscar en Google, si busques en Google, en Wikipedia, si busqueu la fórmula de temperatura de sensació, està mal dir graus. Per què? Perquè quan fas una fórmula i tu multipliques temperatura per humitat i les restes, pressió i tal, la fórmula, el resultat que dona no són graus. Tu no estàs sumant graus i restant graus. Esto es como si restas pepinos a pepinos, tens pepinos. Però tu tens pepinos, tomates, peres i de tot, i barreges, el que t'eix no són pepinos. Esto es una qüestió de física. Per tant, la temperatura de sensació li diem temperatura, però no són temperatura en graus. És com si fora aquesta temperatura. Això ja els professors que se lo expliquen als alumnes si volen. Pues mira, una fórmula. Això ja te treball vostè. La fórmula, mira la fórmula. La fórmula ixa està el vent. Està el vent per davant. La fórmula dimensionalmente, alguna de ellas no son graus, algunas no son graus. Simplemente cosa pique. Pero esto es una cuestión de física, o sea, de matemáticas. Haciéndola rápida a 0 grados y viento de 100 por hora, el cuerpo siente 19 bajo cero. Ahí podeu buscar, hi ha un treball d'investigació, si podeu entrar, a la gent que tinga ganes, hi ha formuletes, doncs les apliqueu, aunque l'aplicació de mòbil també te la dona directament. Això, mira, li donem treball. En l'Ajuntament ara la sensació la poseu vosaltres. L'estació meteorològica no te dona la sensació. Això és una aplicació mòbil, la podeu fer vosaltres, és una formulita que la programen los nanos i que la poseu en l'Ajuntament. Porque baila tanto que, claro, el viento sube, baja y la fórmula está todo el rato. De hecho, en AEMET, si busqueu en AEMET, si busqueu la temperatura de previsió per a demà i veureu que dona la línia roja i luego posa una línia per damunt que no és roja, és més fluixeta. I aquesta línia fluixeta és la temperatura de sensació que calcula. És com que ells dicen, bueno, sí, demà són 30, però com hemos calculat que la humitat serà 80, te diem que sentiràs 35. Te avisa un poquet, però perquè sapigueu com es calcula. El dato real és este, i amb això podeu jugar. Vosaltres teniu els datos de partida, que són temperatura, humitat, vent. A partir d'ahí, si teniu ganes de calcular la sensació en finalesa, és una fórmula. Apliqueu la fórmula que més vos agrade. Bueno, esta és la pregunta, no sé si té una resposta o... Faena, t'hem donat feina. Que pregunta també que t'he donat més feina. Sí. Tens velocitat i ratxes. No, así está, que es la velocidad mitjana y dirección. Els puntets, els puntets que està més en puntets però que també està en... Això és la direcció del vent. Que està a la dreta, Ahí a la dreta. Això és direcció, que són els graus. 0 és, quan diu 0 és que ve del nord. 0 és que ve del nord. Això és nord. Se va 90 és que ve de l'est. 180 sud. 270 és que ve de ponent. Oest de ponent i 360 una altra vegada nord. Està tot de ponent. Mira avui és tot oest, 270. I l'altre és la velocitat mitjana. Crec que la velocitat en el moment de capturar la dada. La velocitat que, no la mitjana de vent, sinó la en el moment de capturar la dada.
És molt important saber que de vent moltes vegades no se dona la velocitat instantània, de vegades calculen la mitjana en 5 minuts, en 1 minut, però l'important és que el que te pot fer mal a tu se calcula per assegurances, necessites una ratxa sostinguda de 3 segons. El mínim que te calcula una assegurança són 3 segons. Se suposa que... L'assegurança, la mitjana li dona igual, és esta d'ací. Ells volen les ratxes. La ratxa màxima entre com a mínim... Si alguna d'aquestes ratxes màximes ha superat 90, pues entra i sí que l'accepten. Abans te pagaven per damunt de 80 la persiana. Ara molts assegurances l'han pujat a 90, perquè han dit que de 80 n'hi ha moltes vegades. I pagaven massa. Dic, pues ara busqueu en el vostre assegurança perquè ho ha de posar en xicotet, però en algun lloc posarà. Sí, ho posa. Te pague Sí que ho posa. Te paga el toldo i la persiana, te lo posa ahí. Te paga el toldo si tens ratxes de 90. Si te cau un llamp. Bueno, ara és que els llamps no és l'estació, els llamps es detecten ja des d'una xarxa, els llamps se detecten... Els llamps sí que se detecten de tot el territori. Això ho fa ENET. Això sí. Saben on ha caigut el llamp. Saben on ha caigut. Saben, vamos, amb una errada... Amb una errada molt xicoteta. Ahí sí que esteu coberts perquè la xarxa de llamps sí. També seria mala sort que vos caiguin a l'estació meteorològica. No, però no, bueno, mala sort. En Titaguas hem tingut que canviar l'estació. Eixe model, perquè va caure un llamp al poble i va fotre la direcció del vent deixa d'anar. Home, és que encara que no te caigui a l'estació, si cau un llamp en la zona de Vinalesa... Va afectar també a l'estació. Pot afectar a la rodalia, o sigui, la perturbació elèctrica pot fotre diversos edificis. I no m'ha caigut a mi el llamp, va caigut a l'edifici del costat, igual. No, però és que se va fotre un munt de... La descàrrega, depèn del tipus de llamp, com és de fort el llamp, hi ha molts tipus d'intensitat de llamp. Pot fotre un veïnat, pràcticament els pobles, botar moltes coses elèctriques, per això sempre ho diuen, si ve tempesta, lleveu el disco duro, lleveu l'ordinador, lleveu internet, que diu, per què? Pues home, quanta menys elèctrica tingues connectat a la xarxa, millor. Per això el millor és ficar un sistema d'alimentació independent que és un SAI, que se fica abans de l'ordinador i talla els llamps. Un aparell, però bueno, no sé, en casa jo no tinc. Quan se'n va la llum també, tira de la bateria, i si se'n va i torna, pues l'ordinador sí, continua encès. Jo el que sí que veig, si ve dia de tempesta, el que faig és llevar totes les coses elèctriques, l'ordinador sí que el desconnecte, d'internet i de tot, no per res, per evitar-me. A vegades t'oblida i dius que no passi per damunt del meu poble. Però clar, si vols que en la tempesta aguante la comunicació i veure l'estació, has de ficar abans el sistema este de bateries, perquè si n'hi ha un llamp tallarà i no llevarà la corrent, i si se'n va la llum aguantaran les seues bateries a lo millor 10 minuts, però si va la llum i torna, continua funcionant i no ha d'anar ningú a encendre una altra vegada l'ordinador i les dades les continuarà pujant. En les estacions nostres pròpies tenim este aparell abans i està connectat ahí la connexió a internet i l'ordinador, per si passa alguna cosa en alguna tempesta, que talle i que tire de la bateria d'aquestes coses i poder... És que ja, com se m'està oblidant de les tempestes, perquè no arriben tempestes, però bueno, quan arribem ens en recordarem. Quan arribi alguna, ja veurem, igual el dissabte. Bueno, més preguntes, va, que si no, quina hora porteu? Fem bé? 8:45? Que a les 10 tenim l'estació. 10 i 10. A les 10 i 10. Quina expectativa teniu de trobament de créixer cap a l'interior? Pues en les estacions pròpies fem el que podem tirant cap a l'interior, però està clar que si n'hi ha menys població, pues n'hi ha menys gent interessada o menys ajuntaments, encara que també tota la població està sempre més cap a la costa. La Marina de Valdalbaida... És que així també n'hi ha molta gent que és sòcia. Si voleu després, m'ho veiem després. A les 10 i 10 passa, A les 10 i 10 passa l'estació. Bueno, i correu la veu de l'estació meteorològica, que no se quede ningú sense saber-lo. I sí, clar, n'hi ha buits perquè també la població, n'hi ha pocs pobles, però la idea és anar ficant estacions o contractar ajuntaments de les zones que no tenim dades, clar, actualment. Que se faci gent sòcia que li agrade. Ahí lo que pasa es que en este mapa no están las estacions del SAI, no están ahí. Les del SAI no estan, les de Libia. Les de Libia, si veu, estan molt ahí perquè fa una hora i pico que no s'actualitzen i el coloret està com que no és actual. Quan s'actualitzen tornaran a ficar-se en coloret. Sí, perquè si veig jo Vinalesa 17 tonalitats és que algo està passant. Clar, és que no està actualitzada, Vinalesa pues està en 20. Però ahí la teniu ja i la podeu localitzar. És que clar, hi ha xarxes, la de Libia, no, la del SAI no està en esta... La del SAI no està i el SAI també té prou estacions. Has d'anar a la pàgina del SUCE per consultar les dades del SAI. Has d'anar a la pàgina d'AEMET per consultar les dades d'AEMET. Que dius, i no podríem estar tots junts?
I ja, això és el que estem tractant de lluitar, que tots estiguem junts, identificar a cada estació de qui és, però clar, i el que tu comentes és mira la Marina i mira la Val d'Albaida. Totes aquestes zones n'hi ha molta gent que és sòcia. I Xàbia, en Xàbia, això és Xàbia. Meteo Xàbia és un tipus, és Toni Bolufer, una persona. Pràcticament totes aquestes estacions són de la mateixa persona. Una persona. Un boig de la meteorologia. I està instal·lant, bueno, Xàbia crec que és el quasi que València ciutat. No, sí, València ciutat té 3 i Xàbia té totes aquestes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos, els de Xàbia estan més informats, se tornaran bojos de I matí. si te fixes, ninguna està justet al costat de l'altra, que n'hi ha separació, està tot monitoritzat. N'hi ha una molt interessant, la de la platja de la Granadella. Si alguna vegada aneu a la Granadella, que és un paradís, si no heu anat, aneu. És molt curiós perquè aquesta estació marca sempre molt diferent, la va col·locar ell perquè dia la Granadella no té res a veure amb Xàbia. Correcte. La Xàbia és l'Arenal, la platja d'Arenal, tot això, i la cala de la Granadella és esa d'ahí. I en la Granadella està entrant una brisa brutal i allí fa una temperatura ideal. A vegades imagineu que esteu en Xàbia i diu, farà molta calor en la Granadella? Doncs mires en el mòbil i dius, mira, 25, anem que està de luxe, anem allí que està molt bé. Teniu l'estació en temps real, però bueno, que... Sí que és veritat que, a més, Abamet té un nom d'alt, us en recordeu, passa que parlaven de la xarxa Manuel Iranzo. També se li va fer un homenatge a Manuel Iranzo, que era l'home que va treballar a principi de segle, que va fer el Servei Meteorològic Valencià, i també hi ha un homenatge que pareix per ell a Josep Peinado, que va ser un dels primers socis fundadors d'Abamet, que faltava... L'associació porta el seu nom al final perquè ell va ser l'impulsor de que... perquè l'associació va començar un poquet en el tema d'internet, de foros de meteorologia, i ahí se van conèixer molta gent. I ell volia fer l'associació perquè així tots tiraríem endavant i va fer els primers estatuts, però justet abans de poder fundar l'associació ell va faltar. Llavors, els que van prendre el relleu van creure convenient que Josep Peinado tindria que estar ahí en el seu nom. Ell tenia l'estació meteorològica en el centre de València, en Ciutat Vella, en el carrer Caballeros, i portava tot sempre... De fet, moltes vegades era més referència a la seva estació perquè estava en temps real que l'estació d'AEMET, que està en Viveros. Nosaltres hem tret moltes vegades dades de la seva estació. Moltes vegades te passa que per a informar en temps real en la televisió o en la ràdio, hi ha en estacions de les persones que estan damunt de l'estació tens dades en temps més ràpid que de vegades les oficials d'AEMET perquè peten, perquè les d'AEMET són cada hora, perquè... Doncs tu tens estacions que saps de les que, a més que te pots pillar perquè hi ha una persona darrere, perquè pots telefona. Però és curiós encara lo de si coneixeu gent en zones on vegeu que no n'hi ha, perquè has dit tu que pareix que hi ha forats. Clar, sí que n'hi ha. No, és que hi ha zones que, fíjate que hi ha forats. Tenim molt forats i perquè sí que estem, això està... És que Montanejos hi ha una del SAI, en la part de Montanejos, i d'AEMET, no? I d'AEMET hi ha una en Montanejos, però no està disponible habitualment, falten dades. Tota la part de Llucena també hi ha una, però aquesta part és que hi ha poca població. En Atzeneta possiblement ja tinguem dintre de poc una estació. La de Vistabella estava més a soleta la pobra, però la de Sant Joan. Si no la fiquem nosaltres no n'hi hauria una estació així. Sant Joan, Sant Joan, no sé si heu pujat a Penyagolosa, però si aneu, quan pugeu a Sant Joan, el dormitori està el centre d'interpretació i del sostre del centre d'interpretació veieu un màstil, allí està l'estació. I si pugeu algun dia abans, diu, mira, doncs podeu saber la temperatura que està fent en aquest moment en Vistabella, en Sant Joan. Sí. Més que en Vistabella és Sant Joan. Està, sí, Sant Joan. És un poc impeliu, però més o menys és el mateix que Vistabella. Sí. En Columbretes tenim el projecte. I Tabarca. El projecte de Columbretes va més avançat que el de Tabarca, perquè Columbretes, al ser paratge natural, i ja hem tingut el contacte de Sant Joan, del Parc Natural del Penyagolosa, i ara que anem a ficar la CIA a Racó d'Ademús, a la Pola de Sant Miguel, ja hem entrat en conversacions per poder ficar una en les illes. Però és que fins i tot aquestes informacions, ara que estàvem comentant lo de l'incendi que hi ha en Bolbaite, la part de Bolbaite, la Gran de la Barrés, el tindre estacions és que és útil fins i tot per als que estan treballant allà. O sigui, tu tindre més estacions és més informació de direcció de vent, de temperatura, d'humitat. O sigui, quanta més informació hi hagi, és que aquesta informació no fa mal a ningú. És al contrari. I a més el territori de vegades té variacions en poc... Tenim un territori que és molt ric i molt variat, en un espai molt curt. Avui només, ahí en l'interior nord
de Castelló, pues el màxim és 15-16, no han arribat ni a passar de 18 graus, i clar, així amb el ponent tot el contrari, doncs hem arribat quasi 30 una altra vegada. Sí, doncs ara mateix diria, Vistabella, 14 graus. Ara. Vilafranca, 14 graus. Ara. Pues està plovent, pues està plovent. Demà, el dissabte, quan veig les tempestes, entreu a veure qui porta més pluja, a veure com ha guanyat, a veure qui guanya, a veure si Vinalesa toca, a veure per on va... En aquest cas, moltes vegades a tot serveix, perquè vosaltres, si recordeu el dissabte, si voleu saber on està plovent, teniu el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia. El radar és el que fa una radiografia dels núvols i podeu consultar-lo. De vegades el radar marca que plou, però si consulteu això, veureu si de veritat ha plogut o no. De vegades el radar marca molt i no plou tant. En les estacions podeu consultar si el que marcava el radar és correcte o no. Heu de jugar. En el moment que estiga tronant de veritat i el dissabte, com el dissabte és un dia mogudet i animaet, jugueu en el radar i en esta pàgina. I podeu veure per on va la pluja i com van creixent els líquids. Perquè el dissabte és un dia... Estos que molen. Bueno, molen. Ja veurem si mola molt o mola poc. Veurem. Està la cosa ahí, encara estava la previsió molt clara. No sé, més cosetes que volem. El rànquing, sí, teniu rànquing. Espero que no isca Vinalesa per... Hola, passeu, si voleu, passeu. Si encara no hem acabat. Sí, així està el rànquing del dia. Vinalesa, igual algun dia apareixereu per rànquing de vent o per temperatura o per fred o per lo que siga. Sí. Ahí teniu la màxima i la mínima de cada dia. La màxima avui ha hecho 31 quasi. I mira, ha plogut en Benicarló 2 litres. I en Benicarló ha caigut 2 litres. Si apareix esta. Bueno, bàsicament esto és el que volíem, que tingueu clara l'estació que teniu, que la teniu i que sapigueu que podeu consultar en Avamet, podeu consultar allí en la pàgina web, podeu parlar en ell, estan sempre contínuament les 24 hores i que feu públic a tot el món que teniu estació. És que és més que res expandir, que es conega, que està ahí i que si trobeu qualsevol cosa que no funciona que ho digueu. A partir d'ara és fer ús d'ella, jo torno a insistir. Feu ús d'ella, que la gent se la posa en el mòbil, que consulteu, feu casa, no? Feu casa que la teniu ahí i hem de fer ús ja que la teniu. No sé, ja si voleu una cosa més. Esta nit el que volem fer és observar, recordeu, a les 10:10 passa l'estació espacial. 10:10. Farem, el que veurem serà Júpiter, Saturn, la Lluna, tot això ho teniu visible, però a les 10:10 passa l'estació. Això sí que no torna a passar. Si arribeu a les 10:20, això no torna avui. O sigui que un altre dia sí, però esta nit no. Simplement que si voleu que ho sapigueu. Jo de meteorologia, que ara ja aprofiteu si voleu també alguna cosa de preguntar i si no mos anem. Esta nit també podem continuar parlant. Qualsevol dubte que tingueu. L'aplicació vos la podeu baixar, és de baix, lo del mòbil és de baix, Para los Android. Lo de Avamet no se paga. És una aplicació més pel mòbil, per tindre-la ja en el mòbil. Una més. Si teniu ja una aplicació més pel mòbil, doncs... El que li càpiga en la memòria perquè se li està una altra. Més que res. Digues. Diguem-ne que tota la rodalia que teniu així, tota la població no canvia pràcticament. Inclús podríem dir, veureu la diferència en Museros. Sí, la teniu al costat, Museros. Per temperatura no s'anireu molt. Museros vosaltres anireu així. De vent podeu tindre variacions, de pluja tindreu variacions en dies de tempesta, segur. I de temperatura l'anireu mirant, que no vos anireu molt. Mira, Vinalesa Museros... Museros avui ha fet 27,2. Perquè també la tenen col·locada per fora. O sigui, realment la validesa és una validesa en tota la població. Diguem-ne que en tots els sostres. Si tu col·locares aquesta estació en tots els sostres de Vinalesa, hauria de marcar el mateix. Aquesta és la idea. Enteneu-me? Si baixes al carrer, no. Al carrer igual te marca un grau més, depenent del carrer. La màxima ha sigut 2 decimels major a Vinalesa que a Museros. I la mínima ha sigut mig grau menys a Vinalesa que a Museros. O sigui, la validesa ha de ser que tot el sostre per damunt de Vinalesa, i si deixes fora de la població, a 1,5 metres a 2 metres del camp, hauria d'haver mesurat aquesta temperatura. O sigui que tot el terme està validat. En aquest cas. I temes a Meliana? També. Clar. També. Tampoc se fa molt. De pluges a on se pot anar. De pluja se pot anar. El dia de la pluja se pot anar. De ratxes de vent se pot anar també. El dia de vent que digues, ha fet més vent, doncs ha fet més vent, la ratxa més forta segur que sí. Vinga, i Sara.
Dava més, sí, en Sí, Vanessa sí. en Vanessa Ciutat n'hi ha En el tres. Botànic n'hi ha una. Una està a la costa del Botànic, que és eixa d'ahí, Alto Cúmulo. L'altra està a prop de la mar, que és Penyarroja, que està en 4 carreres, crec que és. I l'altra està en Sant Isidre, que està així, pa Catorrent, està a les afores. I si són totes d'Avamet. I si són de Davamet. Luego també tens A banda està les d'Aemet, que estan en Viveros, I l'aeroport de Manises. en l'aeroport, la que n'hi ha en la Politécnica, però no està específica. I luego n'hi ha la xarxa de la replegada d'aigües de València, de la metropolitana, de l'Ajuntament, que ne tenen però que no accedim a elles. Les tenen ells i fan ús ells, però no són públiques. Per tant, però bueno, a nivell de pluja, jo crec que a nivell de pluja pot donar moltíssima informació molt útil i de vent també, aguantar la temperatura. I per als nanos, és que és les d'ací, és que la teniu així, no t'has d'inventar les dades, són les dades de Vinalesa, si te poden eixir. Alguna cosa més? Com us anem a muntar els telescopis? Bueno, no em dic qui és. Ell és Dani Millán. Dani Millán. Dani Millán i Joan Carles Fuster. Però que ell de fet, treballa... Ell és enginyer de telecomunicacions. I ell, de fet, és el que soluciona molts problemes per internet de totes les estacions, sense anar. Ell se connecta, ell entra, soluciona i se'n va. Ell treballa està treballant en Telefònica. Sí, ahí Mislata i, bueno, jo és que a més porte en el meu treball totes les comunicacions de la Generalitat Valenciana. Entonces, entre lo que m'agrada la meteorologia, que porte totes les comunicacions, col·legis, consultoris, en tots els pobles n'hi ha algo, no? I pues, m'agrada molt tot el tema de la meteorologia i les telecomunicacions, entonces és una manera molt bonica, és tindre una estació en un poble i poder connectar-te des de ta casa a l'estació del poble i poder veure les dades a banda de poder publicar-les en internet i estar, diguem, com si estigueres allí, no? I si n'hi ha que solucionar alguna cosa, pues poder solucionar-ho des de casa, clar. Ara com han avançat tant les comunicacions i inclús des del mateix mòbil jo puc connectar-me al meu ordenador de casa i des del meu ordenador de casa, des d'ací, connectar-me a l'ordenador d'allà. Tot això és un món, però sí, ha millorat molt. I també poder ficar les estacions en aquests pobles, que abans és que no se podia perquè podies ficar una estació però no podies tindre-la en temps real, i ara sí. Vinalesa està a la costa de València, realment les comunicacions són prou bones, però en Sant Joan de Penyagolosa és una utopia tindre una estació. Sant Joan de Penyagolosa no té llum. Sant Joan de Penyagolosa té unes plaques solars. Si no hi haguera placa solar no n'hi hauria llum. Si no n'hi haguera satèl·lits no n'hi hauria internet. Entre les llums de les plaques solars i el satèl·lit tenim internet i tenim llum. I tenim l'estació online. Aquí la idea és compartir. Que les dades, la idea de la meteorologia és compartir les dades perquè les dades meteorològiques no tenen sentit des del punt de vista privat. O sigui, tenen sentit per fer-les, vale, tu les utilitzes. Però la idea de la meteorologia és que quanta més gent pugui utilitzar aquestes dades, més útils són les dades. La meteorologia des del punt de vista de tot tancat, no te portes, és que no te portes. I hi ha gent que encara això no ho té clar. Jo entenc que la gent vol pagar les estacions i vol rentabilitzar-les. Jo ho entenc, però això no lleva que les teues dades siguin compartides i que les pugui utilitzar més gent. I aquesta és la idea que tenim nosaltres. O sigui, publicar-les, divulgar-les. Ho veiem ara a la sonatet, no? Bueno, ara no mos anem ja directament, mos quedem així.